Hola, com va? Mouen les negres i fan escac i mat. Pots parar el vídeo si vols. Doncs bé, la jugada guanyadora és reina H3, amenaçant un petit escac i mat a reina per G2 escac i mat. Si peó per reina, fem cavall H3 escac i mat. Per tant, aquí les blanques no poden evitar aquest escac i mat, poden fer una escaca desesperada, com per exemple cavall F6, sacrificant el cavall, escac, després de cuspir-nos el cavall, no tenen res a fer i fem l'escac i mat. És a dir, la jugada guanyadora és reina H3, amenaçant un petit escac i mat a reina per G2, escac i mat. Si maten la nostra reina, vindrà cavall per H3, escac i mat, el rei no pot ocupar la granyola blanca ocupada per l'alfil. És a dir, reina H3 amenaçant un petit escac i mat a G2. Aquí et faran una escaca desesperada, cavall F6 escac, ens mengem el cavall i després de peó per B, la jugada guanyadora, cavall per H3, escac i mat. Tornem endarrere. I si en lloc de matar la reina, maten l'alfil, vindria reina G2, escac i mat també. Doncs bé, adeu!